vostè vulga, senyor Ferri. Sí, quan hi ha un poquet més de silenci. Quan vostè vulga, vostè es comença. Moltes gràcies, senyor president. Senyories, en els últims dies hem sentit molt de parlar de rescats a la banca, de rescats venuts com a victòries, de rescats anomenats línia de crèdits a baix interès en neolengua, rescats que en definitiva hipotequen encara més el nostre futur augmentant el deute públic per a cobrir errades privades. Bueno, vaig a esperar-me a que es despeje la sala. Señorías del Partido Popular, por favor. Hoy estic así no para hablar de estos rescats, sino de un altre tipus de rescat. Estic así en nom del meu grup de Compromís para hablar de rescatar persones. Persones que són víctima de la gran trampa que s'ha anat teixint els últims 10 anys. Persones que paguen amb els seus impostos els rescats a la banca. Persones que ara es veuen amb el risc de quedar-se sense casa. Estem parlant d'una trampa que ha atrapat a milers de persones i que té unes conseqüències socials brutals. Per a posar-nos en context, 40 execucions hipotecàries per dia, 14.868 en 2011 i més de 61.000 en 5 anys només al nostre territori. Cadascuna d'aquestes execucions comporta un drama, una tragèdia personal i familiar. Fa un parell de plens vaig comentar el cas de la família Ibáñez Escoda d'Alcossebre i en especial de la iaia de la família. Amb 87 anys va ser desallotjada de sa casa tirada al carrer amb ambulància i enmig d'una crisi d'ansietat. Ahir, desenes de persones aconseguiren evitar que tiren al carrer a una altra família, en este cas a Novelda. Carlos, que viu amb sa mare, vídua de 70 anys, va estar pagant religiosament les lletres fins que ja amb la crisi ho va fer impossible. Carlos va intentar arribar a un acord amb la Caixa, que és el banc que es va deixar al carrer. Es va proposar renegociar el deute o que es quedaven amb la casa pagant un lloguer social. La resposta va ser que no i ara corren el perill de tornar-se a quedar en el carrer, sense res. Senyories, ni Carlos de Novelda ni sa mare són els culpables d'esta crisi. Tampoc és la família d'Alcossebre desallotjada en abril, com tampoc ho són milers de persones que estan patint esta situació. Els responsables de la crisi són els que van fer negoci d'un dret com és el de l'habitatge, els que van canviar la llei de sòl per a fomentar l'especulació, els que no la van canviar quan arribaren al govern, els que s'han emportat comissions milionàries dels bancs que han deixat en ruïna, els que ocupaven el banc central i miraven cap a un altre costat, els que veien les caixes com una oportunitat per a cobrar un sou i fer negocis foscos. En definitiva, tots els que van crear la gran trampa que va ser la bombolla immobiliària que va fer rics a uns pocs a costa de fer més pobres a la majoria. Cal frenar aquesta inèrcia, alliberar diners per a l'economia productiva i garantir que les persones puguen viure dignament de les seues cases pagant uns deutes assumibles. El que se'n sabe fins ara com la solució no funciona. Ni la dació en pagament voluntària, que deixa fora el 90% dels afectats, ni la mediació entre bancs i hipotecats, on moltes vegades els bancs ni es presenten a negociar. Aquestes propostes no funcionen perquè els bancs tenen la paella pel mànec. I això és el que no pot ser. No pot ser que la banca estigui vivint a costa dels diners, dels impostos i de les persones i que després, amb tota la prepotència i amb una manca d'humanitat absoluta, no es preste a renegociar els deutes o a donar solucions socials a les famílies. Des de Compromís proposem canviar tot això per treure de la trampa de la bombolla els que no són responsables d'esta situació, sinó les víctimes. Proposem una amnistia hipotecària per a les famílies que no superen un determinat nivell d'ingressos. L'amnistia estaria destinada a la hipoteca de la vivenda habitual i únicament sobre la quantia que supere el 110% en la relació préstec-valor. Amb aquesta proposta, ja implantada en altres països com ara Islàndia, el que busquem són dos objectius. El primer i principal, que les persones no es queden sense casa, que puguen pagar les seues hipoteques i viure sense la por de ser desallotjades. I en segon lloc, que aquestes famílies no necessiten comprometre els seus ingressos i els de la família més pròxima en pagar una hipoteca basada en un valor especulatiu i no en un valor real de la vivenda. Amb això aconseguirem alliberar recursos, que els bancs cobren i puguen donar crèdits, que les famílies puguen consumir, que les empreses puguen invertir i puguen produir. I perquè, per tant,
es puga tornar a crear llocs de treball. En definitiva, activar la roda virtuosa de la economía productiva aprofitant una mesura de profunda justícia social. Señorías, com els deia al principi de la meva intervenció, ahir no era un dia més a Novelda. Al carrer Maestro Parra, número 17, desenes de persones estigueren allà, al costat de Carlos i sa mare de 70 anys, per evitar que una família més perda sa casa, perda les quatre parets i el sostre on han crescut i viscut tota la vida. Eixes desenes de persones s'han posat al costat d'una família i enfront d'un banc que s'ha aprofitat de diners públics per expandir-se i ara no vol ni acceptar a negociar. Eixes desenes de persones, com tantes altres, que dia a dia frenen o intenten frenar aquestes injustícies, ens donen una gran lliçó. Senyories, ens demane el vot a favor d'aquesta proposició perquè aquestes corts ens posem al seu costat i fem justícia. Res més i moltes gràcies. Gràcies, senyor Ferri. A esta proposición no de ella.